El projecte de revitalització comercial Reus Espais Vius amplia el seu àmbit d'actuació. Donem continuïtat a la primera fase i actuem a l'Arrabal Martí Folguera i a l'entorn del Pallol. Així, d'aquesta manera, connectem l'eix comercial al nord amb l'Arrabal Santana i al sud amb el Carrilet. En aquesta nova fase incorporem 24 nous locals, dels que en aquests moments podrien estar interessats 16 emprenedors dels assessoraments que estem fent. A més, hi ha la possibilitat d'assolir un ajut o subvenció per a aquelles persones emprenedores que obrin un local en aquests espais que siguin de triple impacte positiu, econòmic, social i mediambiental. El Reus Espais Vius ens permet obrir nous negocis i generar interès pels locals d'aquesta zona. D'aquesta manera potenciem aquest nexe d'unió entre el centre, el sud i el nord de la ciutat.